una casa molt gran i vivien dos ratolins molt petits. Un dia un ratolí li va dir a l'altre: a mi em fa por de viure en una casa tan gran, amb unes zones tan amples, uns passadissos tan llargs i uns sostres tan alts. Per què no ens anem a viure en una casa més petita? L'altre ratolí li va respondre: però home, on la trobaríem? Una altra casa amb una cuina tan plena de menjar. Doncs a mi no m'agraden les cases grans i me'n vaig. I va mirar de viure en d'altres cases més petites, però resulta que en una casa més petita no hi ha tants amagatalls i a un ratolí se'l veu de seguida. I és clar, es passaven el dia empaitant, fins que ell es va cansar i va tornar a la casa gran. El seu amic, quan el va veure arribar, li va dir: què, ja no et fa por de viure en una casa gran? No, a les cases petites sí que fa por de viure-hi. Tot el dia t'estan empaitant amb l'escombra. Almenys aquí, com que no et veuen, et deixen tranquil. I tots dos es van anar a viure feliços en aquella casa tan gran on es podia anar amb bicicleta sense por de fer-se mal.